Nosaltres som els cavallers i el qui diga que no, no té dret a l'armadura, i el qui diga que no, no té dret a l'armaçó. Atenció, cavallers, la mà dreta entra en acció. Nosaltres som els cavallers i el qui diga que no, no té dret a l'armadura, i el que diga que no, no té dret a l'armaçó. Atenció, cavallers, la mà esquerra entra en acció. Nosaltres som els cavallers i el qui diga que no, no té dret a l'armadura, i el qui diga que no, no té dret a l'armaçó. Atenció, cavallers, és el camp qui entra en acció. Nosaltres som els cavallers i el qui diga que no, no té dret a l'armadura, i el qui diga que no, no té dret a l'armaçó. Atenció, cavallers, tot el cos entra en acció. Nosaltres som els cavallers i el qui diga que no, no té dret a l'armadura, i el qui diga que no, no té dret a l'armaçó. ¡Qué guay! ¿Qué ha pasado, chicos? ¡Mirad! Oh, ahora la ponemos bien. Oye, chicos, ¿qué ha pasado? ¿Os gusta? ¿Eh? Vamos a ver. Sí. Vamos a ver. Solo tiene un ojo.
¿Qué hay dentro? ¡Hola! La clase más aburrida que... ¡Mira arriba, ¿Qué hay, chicos? ¿Vuestros escudos?